El 1 d'abril d'este any se rescata l'Hospital de la Ribera. Per tant, no és cert que el govern del Botànic, del que d'alguna forma ve directament o ve amb un suport i fent costat en les Corts, no estem per els serveis públics. I és un primer punt. El sistema actual de transport que tenim va costar 20 anys en muntar-lo i ja quasi ha passat 20 anys que la concessió de l'autobús que passa per Xirivella està caducat i no s'ha revisat. Per tant, que en 3 anys s'ha desmuntat de nou, perquè el Partit Popular s'ho va carregar, l'Autoritat de Transport Metropolitana de València és un punt important. I és un punt important perquè ha sigut l'excusa que ha posat molts anys el Partit Popular o els governs a Madrid per no donar finançament al transport públic de València, quan sí s'estava donant en centenars de milions a Madrid o a Barcelona. Per tant, València, 0 euros per a transport públic. I és evident que hem avançat. S'ha creat l'Autoritat de Transport Metropolitana, s'ha creat un abonament transport que a totes llums és insuficient, però s'ha avançat un poc en aquesta línia i per a certes persones que estan utilitzant suposa un estalvi important, però evidentment tenim que continuar treballant i tenim que continuar treballant de forma urgent en el que entenem, i potser en això sí que li donem la raó al senyor Pérez, que és una demanda de mínims, que és que l'abonament de 10 viatges, 10 euros, que a més la Conselleria en les diferents reunions que hem tingut amb ella ens ha reconegut que se podia donar perquè ella considerava que era independent fins a certa mesura de l'aprovació de les noves concessions. Per tant, demà tornarem a anar a la Conselleria de la mà de la plataforma per serveis públics o de la plataforma pel transport, perquè és cert que han fet un treball important de seguiment i d'anar punxant alguna vegada, n'hi ha que reconèixer als polítics, però és cert que en la unió amb la plataforma i les alcaldies d'Alaquàs, d'Aldaia de Xirivella, fem més força i, evidentment, el que s'aprova l'Autoritat de Transport Metropolitana n'hi ha que valorar-ho positivament, obria una esperança. És cert que portem 3 anys de legislatura i no se poden quedar ahí, perquè si hem d'esperar els tràmits de l'aprovació de la concessió, podria passar, i això seria molt decebedor i molt de desencant, que passarà la legislatura sense millores notables i importants en les persones que dia a dia, i com bé s'ha expressat al matí, en molts horaris són moltes dones en recursos, que aquests abonaments són una ajuda molt important. Per tant, demà, de la mà de la plataforma, de la mà d'Aldaia, Alaquàs i el barri del Crist, tornem a anar a la Conselleria per a reivindicar una cosa que és justa, que és necessària, i tornarem a reclamar, com està reclamant el govern del Botànic a Madrid, un finançament just, perquè no és de rebut que Madrid o València tinguen centenars de milions per a transport públic i València no. I ja està bé de cinisme per part del Partit Popular quan parla de certes coses en el ple. Moltes gràcies.